10 escoles han participat a la segona edició de la Microfest Lego League de Sarrià-Sant Gervasi. Per fer-ho, els alumnes han hagut de presentar un projecte científic i programar els robots perquè passin unes proves determinades. Pensem que cal promocionar les vocacions científiques i tecnològiques des de ben petits i vàrem veure que aquest torneig de robòtica educativa podia ser un bon element doncs, per donar a conèixer la enginyeria. Aquestes competicions són molt interessants perquè no són la típica classe avorrida que t'estàs sentat tot el rato i és molt més divertit. A la Microfest Lego League d'enguany hi han participat 6 escoles més que l'any passat. Els alumnes s'han entrenat per aquesta competició des de principi de curs, una activitat que els permet veure com és l'enginyeria real més enllà de les classes teòriques. Ells aprenen sense adonar-se que aprenen. Vull dir, tot ha consistit en anar resolent petits problemes i ells feien servir la seva intuïció i els seus coneixements i la col·laboració entre ells per entre tots plegats anar resolent totes les dificultats. No? A mi m'agrada el repte tècnic. O sigui, els problemes que s'enfronta el robot i com els solucionem entre tots. És bastant difícil perquè hi ha molts factors que influeixen. El que és el robot ens ha anat molt bé perquè ja l'havíem preparat molt. Vam estar preparant-lo molt, la programació també estava molt ben feta. Aquest aprenentatge interdisciplinari i en grup els motiva per raons ben diverses. Jo havia anat a moltes competicions d'aquestes a veure-les amb un amic i això perquè m'agradaven i bueno, se'm va presentar l'oportunitat de participar-hi i no vaig dubtar. És contra altra gent i doncs, no sé, al veure que són de diferents instituts marca com quin institut és millor, no, i quin és pitjor. De les 10 escoles que hi han participat, 5 passaran a la final que se celebrarà als Salesians d'Horta i on competiran 64 escoles de tot Barcelona.